Història de Xixona al carrer. La fundació del convent de Santa Anna. Jerònima Picó perteneixia a una poderosa família noble xixonenca. Al quedar-se viuda del seu marit, Baltasar Cortés, va decidir fundar un convent ací, al Campo Blanco. Possiblement en 1606 va demanar l'autorització municipal i en 9 mesos va construir l'edifici. Sabem que el 7 de juny de 1607 va anar al notari Felip Picó per a fer donació d'aquest edifici per a l'ordre franciscana. El 1 de novembre de 1607 es va produir l'acte de fundació del convent. Per això havia que seguir un estricte protocolo. Els protagonistes eren Joan Insa, pare franciscà, els representants de l'Ajuntament formats per el Justícia i les 3 jurats, més la nostra protagonista Jerònima Picó. En primer lloc, el que es feia era que el pare Joan Insa tancava i obria el convent, entrava dins, anava a l'església i en l'altar col·locava el missal i resava un parell d'oracions. En aquell moment sonaven les campanes del convent. Després, el que feia era demanar a l'Ajuntament i, en aquest cas, a la fundadora Jerònima Picó, si estaven d'acord en donar l'edifici a l'Orde franciscana. Aquests deien que sí, i seguidament es procedia a la entrada de les monges fundadores. El convent va ser fundat per 3 monges del convent de la Santa Faç d'Alacant, que eren Elionor Despuig, abadessa, Anna Martínez de Vera, vicària, i Caterina Picó, xixonenca i portera. Aquestes 3 dones es van sumar 3 noves monges de Xixona: Caterina Aracil, filla del Justícia, Àngela Garrigós i la nostra protagonista, Jerònima Picó. Així és com es va fundar el convent de Santa Anna, que va estar en funcionament fins l'any 1836. I això és tot. Si ixes al carrer, adopta les mesures de seguretat, posa la mascareta i si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.